Tenim un deute històric amb les dones. Fins ara, la base que suporta tota la societat ha estat gairebé invisible. Per a reconèixer-ho, només cal pensar qui t'ha cuidat, qui ha cuidat la gent gran, qui ho ha mantingut tot net i endreçat. Des de sempre, les cures han estat a càrrec de les dones i això ens converteix en la base de l'economia i de la societat, una base que fins ara no ha estat reconeguda. Per això, aquest 8 de març, volem visibilitzar la realitat de les cures a través del challenge que hem creat. 8M, cuidem qui ens cuida. Cerca en YouTube el vídeo amb el nom del challenge. 8M, cuidem qui ens cuida Sant Andreu. Dóna-li al play, grava el teu vídeo i baixa un dit cada vegada que la teva resposta sigui sí. Si uses Instagram, cerca en l'apartat de Reels del perfil @donacanco. Usa el so i grava el teu vídeo. Comparteix-lo a les teves xarxes socials i no oblidis afegir l'etiqueta 8M Cuidem els qui ens cuiden. I un altre amb el nom del teu barri.